Les noves tecnologies han possibilitat la relació entre les persones per vendre, comprar, compartir o llogar tant serveis com productes. Us presentem Pylog, una iniciativa per llogar bicicletes entre particulars a través d'un senzill dispositiu i una aplicació per a smartphones. L'usuari selecciona una bicicleta a través de l'aplicació i paga el servei amb una targeta de crèdit. Un cop fet això, podrà desbloquejar la bicicleta amb un smartphone o smartwatch. En acabar el recorregut, l'haurà de deixar en un lloc convingut. Si la bicicleta no és retornada, automàticament es farà el càrrec d'un dipòsit. D'altra banda, si algun autoritzat vol agafar la bicicleta, el dispositiu compta amb una alarma que es connecta si és manipulat.